Es comunica que davant l'alerta meteorològica per fortes ràfegues de vent, per seguretat queden tancats tots els parcs públics i es recomana a la població no eixir de casa si no és imprescindible. Es comunica que davant l'alerta meteorològica per fortes ràfegues de vent, per seguretat queden tancats tots els parcs públics i es recomana a la població no eixir de casa si no és imprescindible.